L'Euromarxa 2015 ha arribat a Barcelona en el camí des de Gibraltar fins a Brussel·les per reivindicar una altra Europa que sigui de les persones, democràtica, social, ambiental i solidària. Yo voy desde Cádiz hasta Bruselas porque creo que tenemos que cambiar Europa. Yo creo en que primero son las personas y después los bancos. Tenemos que trabajar por tener una Europa digna, solidaria. Venimos marchando, yo principalmente desde el día 30 de septiembre, que me recogieron en Castilla-La Mancha, en Talavera. Todos somos de varios puntos del mundo, como digo yo, somos ciudadanos del mundo, que queremos otra Europa, como lo están diciendo mis compañeros, otra Europa es posible y el cambio sí se puede hacer. Els integrants d'Euromarxes han participat aquest dimarts en una cercavila reivindicativa per protestar contra l'Europa del capital. El 80% de les lleis venen de la Unió Europea i té una estructura amb els tractats de la Unió Europea que és totalment de dretes, neoliberal. És per afavorir els grans negocis de la banca i de les multinacionals. Llavors volem canviar aquesta Europa. No pot ser que estigui feta i construïda només pels ricatxos i que tot el poble, començant pel sud d'Europa, pateixi trencar amb l'austeritat, trencar amb els paraïsos fiscals i que no s'assigni el conveni entre Estats Units i Europa que es diu TTIP. Integren la columna sud-oest d'Euromarxes, que té previst fer aturades a diverses ciutats i arribar a Brussel·les el proper 17 d'octubre, el punt de trobada on s'uniran amb altres grups provinents d'arreu del continent.